Avui a l'hora del taller de la xarxa municipal de biblioteques de Badalona farem una manualitat molt divertida, un pau de paper. Mira, què necessitarem? Una cartolina centenària de color blanc, sinó un full blanc també ens servirà. I fulls de colors, els que tingueu a casa. Necessitarem un retolador, un llapis, un regle i cola. El primer que farem és en un full de color paper, de color blau, però farem la silueta del nostre pau. I la retallarem. Ja la tenim retallada. I ara, amb això, ho marcarem amb llapis. No cal remarcar-lo del tot. Només fem una rodona que ens marqui més o menys l'alçada del nostre pou. No cal que sigui perfecta, però així que sigui com una rodona. I un cop que la tenim, farem una marca aquí al mig. Un centímetre de distància. Molt bé. Això ho deixarem per després. Ara agafarem fulls. Els que més ens agradin. Els colors que més ens agradin. Jo, mireu, agafo, per exemple, groc, rosa, blau, i verd. I amb el regle i el llapis marcarem en cada un dels fulls un centímetre per cada banda. Un, dos... I ja que les tenim, farem línies de banda a banda. I després les retallem. Cada un amb cada full. Jo ja les tinc aquí retallades. Ja tinc unes quantes, n'he fet blanques, n'he fet de color verd, de cadascuna. I què farem? Doncs agafarem aquestes tires i anirem posant-les aquí. Posarem cola. I anirem enganxant tiretes, com més us agradi, fent la combinació de colors que més a vosaltres us agradi més. I hem de fer-ho per tot. Ara, blau, per exemple. Quan ja el tinguem tot fet, aleshores, tornarem a posar cola per aquí i farem això. Molt bé. Ja que tenim, ho hem de fer per tot, eh? Fins a la part de sota no cal. Aleshores, quan ja tenim la primera capa, tornem a posar cola aquí. I agafem, intentant que no ens coincideixin els colors, hem de posar més per aquí, hem de posar-ho per tot arreu. I començant pel mig, farem així. Igual, ho hem de fer per tot. I quan ja ho tenim, doncs ara... Si veieu que és molt llarg, després ho tallarem. Ho tallem una mica. Posem cola. I anem enganxant. Sí.
si no queden igual, no passa res. Hem d'omplir tot el forat, vale? Quan ja el tinguem tot fet, aleshores posarem cola a la part d'aquí. I ho enganxarem bé, bé, bé. Així. Es quedarà tot així. I quan ja el tinguem, aleshores, mireu com queda. Jo li he pintat després uns ulls, li he fet amb un tros de full de color taronja com si fos la panxa, li he pintat també les patetes i li he fet amb un tros de color groc un bec. I ja està. Aquesta és la manualitat del vi. Un pau fet amb paper. Feu les fotos dels vostres i ens les envieu a les nostres xarxes socials. Fins un altre dia. Adéu.